La nova loteria de la Generalitat, la grossa de cap d'any, ja ha arribat a Cardedeu. S'han posat a la venda 100.000 números arreu de Catalunya i el sorteig es celebrarà el 31 de desembre. Els números es poden comprar en establiments de tot tipus, però només els estancs poden validar-los. Cardedeu té 3 estancs i els seus responsables coincideixen en dir que la nova loteria ha sigut tot un èxit. Ens va arribar a finals de setembre, sobre el 26-27, i bueno, en una setmana i mitja com a molt, hem exhaurit tots els números que es van assignar. Cada número costa 5 euros i prop d'un 20% dels diners recaptats aniran destinats a programes d'atenció a la infància. Doncs molt bé, la veritat, perquè clar, tu compres loteria la que t'ofereixen, no? I sempre hi havia la Loteria Nacional de l'Estat, no? Que era aquesta, i la compraves. Però bueno, que fem país i fem cap a casa. El primer premi és de 20.000 euros per euro jugat i 6.500 euros pel segon i 3.000 euros pel tercer premi. No, la Nacional no la comprava. No la comprava. Serà la primera vegada que compro una loteria.